Són els ens municipals els que fixen el preu de l'aigua, que es pot veure afectat per la titularitat del servei. Això fa que a municipis colindants el preu es pugui triplicar. A més, sovint s'inclouen a la factura impostos com el clavegueram o la recollida de residus, que en van incrementant l'import. Un altre factor que perjudica la butxaca de persones que viuen soles o habitatges on gairebé no es consumeix és que la majoria de municipis facturen un mínim a cada llar i després l'import s'incrementa per trams de forma progressiva. Per incentivar l'estalvi, el coordinador de l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública, Lluís Basteiro, apunta que es podrien accentuar els preus dels trams. Quan més progressiva la tarifa, quan més fort sigui el pendent, més dona senyals de que, alerta, si passeu de tram, l'aigua s'us encarirà força. Per tant, tot i que en molts municipis de Catalunya la tarifa ja és progressiva, creiem que hi ha marge perquè encara sigui més progressiva. I envia un missatge de, si fas un bon consum, l'aigua té un preu ajustat, però si fas un consum excessiu, se't gravarà i se't gravarà de forma notable. I més que l'estalvi on hi ha marge és a l'hora de reduir el consum. I aquí la MAP fa una crida, més que mai, a la gestió pública de l'aigua. Potser és interessant que la gestió en tingui en mans d'operadors que no tenen un interès en vendre al màxim d'un bé que al revés, n'hem de vendre al mínim. S'ha pogut veure que els municipis pioners en aplicar mesures de detecció de fluid, de reducció de pressió, són justament municipis, Manresa, Terrassa, Girona, Mataró, municipis que fan gestió pública de l'aigua. Per tant, creiem que és un bon moment per posar en valor la gestió pública d'un recurs escàs i imprescindible per la vida com és l'aigua. A Catalunya el preu de l'aigua és un 23% més alt si la gestió és privada.